Bon dia a tothom. Benvinguts en aquesta tercera webinar sobre les sessions d'ajuda al sistema documental de residus de Catalunya. Esperem una mica que tothom es pugui posar davant de la pantalla, perquè entenc que esperem uns momentets. Molt bé, entenem que tots esteu ja davant de la pantalla, d'acord? Doncs benvinguts de nou a aquesta tercera sessió d'ajuda al sistema documental de residus, a l'SDR. Portem dues sessions. La primera sessió va ser una primera molt bàsica per generar els usuaris, com es generen, unes preguntes més freqüents sobre aquest estil. La segona sessió va anar sobre la gestió de la documentació del registre de productors, inclús de la tramitació de documents de transport. I aquesta tercera sessió ens hem centrat en el tema dels transportistes, tot el tema de la comunicació amb el registre de gestors, amb la secció de transportistes i sobretot sobre el grup de transports, els codis LERs que han associat aquests grups de transport. I això per què? Perquè durant aquests anys, aquest parell d'anys que hem estat en Covid, entre cometes, hem rebut moltes qüestions sobre aquests temes i s'ha formalitzat aquestes 3 webinars una mica per atendre totes aquestes consultes molt repetitives que hem tingut i per aclarir certs dubtes. Per tant, una mica el protocol que seguirem és fer aquesta webinar. Serà l'Isaac Lozano, que està al meu costat, que us farà la presentació de l'empresa Tecnoambiente, que és l'empresa que ens ha assistit durant aquests 2 anys sobre l'assistència telefònica de l'Agència de Residus, juntament amb nosaltres. Hem anat fent un equip. I totes aquestes preguntes que hem anat recollint, doncs ara les intentarem plasmar amb un PowerPoint, que després us podreu despenjar de la web i quan finalitzem aquesta presentació podreu fer les preguntes a través del sistema telemàtic que té aquesta webinar, les podreu fer i nosaltres intentarem respondre-les totes. Si hi ha alguna pregunta que no forma part d'aquesta webinar o que no tenim temps de contestar, doncs us agrairíem molt que anéssiu a la web de l'Agència de Residus i a través de la bústia de contactes ens féssiu les consultes que no s'han pogut atendre. D'acord? Doncs sense més delays, sense més preàmbuls, us presento l'Isaac Lozano, que és qui farà la presentació. Moltes gràcies, Jordi. Bé, tal com comentava en Jordi, aquesta presentació bàsicament va dirigida als transportistes i, bàsicament, com fan tot el tema del registre, ja siguin altes, modificacions o baixes, i a tot el que va associat. Intentarem ser relativament breus amb el PowerPoint, que tal com ha dit el Jordi, el trobareu penjat a la pàgina web i, per tant, el podreu consultar sempre que vulgueu. D'acord? I després deixarem un temps per que pugueu fer preguntes i les puguem anar contestant amb tranquil·litat. Començo, doncs, a compartir-vos la pantalla i així us podreu veure una mica com el PowerPoint i us ho aniré explicant pàgina a pàgina, d'acord? Molt bé. Aquí ja podeu veure la primera pàgina, que és una declaració d'intencions, d'acord, sobre del que tractarà, i a la segona pàgina hi ha un breu índex, d'acord? O sigui, bàsicament el que parlarem és, lògicament, sobre què és un transportista, això ja ho sabeu tots, evidentment, d'acord? Però mai no està de més fer la descripció i després sobre el tema de les comunicacions, ja siguin altes, amb modificacions, de les comunicacions ja fetes, o baixes de les comunicacions. Evidentment, en aquests apartats, hi haurà temes que es tocaran més enllà de les dades generals de l'empresa, evidentment, com per exemple seria la codificació del residu i la seva relació amb els grups de transport, que tal com comentava en Jordi, és un tema que fa sorgir bastants dubtes, i el càlcul de la fiança, d'acord? Bé, com veureu, i ja ho diu bé la fulla, un transportista de residus és qui realitza el trasllat de residus propis o de tercers, d'acord? O sigui, per fer transport de residus heu de ser transportistes autoritzats, en aquest cas per l'agència. I per ser transportistes autoritzats heu de fer l'alta al Registre General de Persones Gestores de Residus de Catalunya, concretament a la secció de transportistes. Aquest registre es realitza mitjançant l'SDR, d'acord? O sigui, el sistema documental de residus, i l'enllaç el teniu aquí. Evidentment, entenc que el coneixeu tots més que de sobres. Lògicament, això no abstreu d'haver de complir qualsevol altre tipus de normativa que hi hagi associada amb el propi transport, com per exemple l'ADR, que en aquest cas no seria competència de l'agència, però, lògicament, també s'hauria de complir en cas d'aplicar, d'acord? Bé,
La comunicació de l'inscripció com a transportista és un procediment que és bastant fàcil de fer, sempre i quan es tingui la informació de forma prèvia, d'acord? I es fa íntegrament a través de l'SDR, d'acord? El que s'ha de fer, en essència, bàsicament, és entrar a l'SDR per l'enllaç que ja coneixeu tots, d'acord? I anar a l'apartat de transportistes. Dintre de l'apartat de transportistes, que està senyalitzat amb un camió, tal com veieu aquí, és un camió amb un fons de color taronja, d'acord? Hi ha una opció a mà esquerra, que és la nova comunicació, i aquí us sortirà una pantalla, que com veieu aquí a mà dreta inferior, us sortirà una pantalla de nova comunicació de transport. Aquesta pantalla sempre us sortirà en cas que no us hagueu registrat amb el vostre usuari i la vostra contrasenya. Per exemple, si tinguéssiu un codi de productor o un codi de gestor, us podríeu posar amb el vostre usuari i la vostra contrasenya i aquesta pàgina ja no sortiria. En cas que no sigui el cas, que si no tingueu cap usuari ni cap contrasenya per l'SDR, el primer que us sortirà serà la pantalla aquesta, que simplement heu de ficar una informació molt bàsica, d'acord? En essència, nom i cognoms, DNI de l'usuari, o sigui, sempre parlant d'una persona física, en aquest cas, d'acord? I després el codi postal del seu social, això és important per un motiu que direm a posteriori, però bé, en principi heu de posar aquesta informació, us enviareu un usuari i una contrasenya i podreu procedir a ficar-vos a dintre de l'SDR i a posterior començar la nova comunicació, d'acord? Bé, quan es dona la nova comunicació, el primer que surt és una fitxa molt bàsica amb la qual és molt simple d'omplir, que són les dades generals de l'empresa. Aquí heu de tindre clar una cosa, i això és important, bueno, dos coses en essència, una cosa són importants. El codi CNAE el teniu sempre a la llicència, d'acord? Per tant, heu de posar el codi CNAE que tingueu a la vostra llicència d'activitat, d'acord? I després, el que seria pròpiament els transportistes, s'han de donar sempre d'alta on tinguin la seu social, d'acord? O sigui, per exemple, si vosaltres teniu el seu social a Barcelona o a Barcelona, doncs us heu de donar d'alta a l'Agència de Residus de Catalunya. Però si, per exemple, tinguéssiu el seu social a la Corunya, us hauria de donar d'alta l'autoritat competent, que és Galícia. Per tant, aquí la qüestió seria tindre clar aquest primer punt, d'acord? Això, de fet, en la pantalla anterior ja veiem, per això posàvem el codi postal. Si és un codi postal d'un lloc que no sigui un codi postal català, el programa ja no deixa avançar, d'acord? Ja fa una indicació que no pot avançar. Per això és important ser fefaent amb aquest aspecte, d'acord? Per no obrir codis que no corresponguin i que no tinguin validesa. Bé, quan heu omplert les dades de l'empresa, el que passem és a l'apartat dels vehicles, d'acord? A l'apartat dels vehicles podem posar tants vehicles com vulguem, lògicament. En el punt per posar els vehicles, com veureu, a mà esquerra inferior veureu que hi ha una petita imatge en la qual veieu que hi ha ressaltat amb una rodoneta de color verd un botó que posa afegir. Vosaltres doneu el botó d'afegir i passeu directament a la pantalla que veieu a mà dreta inferior, on s'han de posar les dades del vehicle. Les dades del vehicle són molt fàcils d'omplir perquè, bàsicament, és el que figura a la fitxa tècnica del vehicle, que serien, bàsicament, el pes màxim autoritzat, la tara del vehicle, això es fa servir per calcular quants quilos podeu transportar, d'acord? I el número de matrícula, d'acord? A partir d'aquí, feu la comunicació del vehicle, d'acord? Sempre pensant que els vehicles poden ser propis o de tercers. Això sí, si siguin de tercers, es caldrà especificar la matrícula a l'assegurança de responsabilitat civil, perquè tinguem clar que no us afecta en cas. Un cop heu afegit els vehicles, d'acord, passarem a fixar els grups dels residus. Els grups dels residus, com podreu veure a la vostra imatge a mà dreta, es fixen segons una matriu. A les files hi ha les matrícules, d'acord? Aquí podem veure uns quantes matrícules, concretament 3, i hi ha unes files fins a 27 files, disculpeu, fins a 27 columnes, d'acord? Cada una representant un grup de residus diferent. El que s'ha de fer, en essència, és clicar a la intersecció de la matrícula amb el grup de transport que vulguem activar. Llavors, ens apareixerà una petita pantalla flotant en la qual haurem de clicar si volem transportar residu no perillós, residu perillós o residu perillós i no perillós. O sigui, per exemple, si amb la primera matrícula que tenim aquí volguéssim transportar el grup de residus del grup de transport número 10, hauríem d'anar a la intersecció entre la primera matrícula i el grup de transport 10, clicar i, per exemple, si volguéssim transportar residus no perillosos, doncs clicar l'opció de residus no perillosos. Això ens quedaria
faria una petita marca, una marca en quadrat, en forma de quadrat, sobre de la matriu i a partir d'aquí podríem procedir amb aquest grup de transport activat. D'acord? Donaríem el continuar i això... disculpeu. Els grups de transport, és important perquè, clar, això és com comentava abans en Jordi, és important entendre que els grups de transport no estan vinculats, o sigui, no és un vincle que sigui directament amb el residu, sinó és directament amb el codi LER, d'acord? Per tant, és molt important entendre que per saber el grup de transport que s'ha de marcar en aquesta graella, s'ha de saber quin codi LER hem de transportar, d'acord? Per tant, el primer que hem de fer, és quan estiguem parlant amb un productor per transportar un residu que sapiguem que no sabem si estem autoritzats o no, d'acord? El primer que hem de fer és demanar-li el codi LER. Un cop sapiguem el codi LER, després podrem calcular o podrem saber, podrem esbrinar de quin grup de transport es pot tractar, d'acord? Per exemple, en aquest cas és molt fàcil de fer. El que hauríem de fer és anar a l'apartat de residus, d'acord, del mateix SDR, i clicar sobre l'opció, com veureu a la imatge mà esquerra a baix, sobre l'opció de catàleg de residus de Catalunya. Això ens apareixerà el catàleg de residus de Catalunya i hauríem d'anar a buscar el codi LER corresponent. Penseu que el codi LER està dividit en 6 dígits, d'acord? Que bàsicament s'agrupen de 2 en 2 en 2, o sigui, són 3 grups de 2 dígits. El primer, i això és una cosa que és bastant comú, és entendre que si, per exemple, nosaltres volem transportar el grup 20, per posar un cas, el 20.00, que en aquest cas seria paper i cartró, no estem parlant del grup de transport 20, sinó que hem d'anar directament a buscar el 20.001 dintre del catàleg de residus i, com veieu a mà dreta, que hi ha l'explicació, ens sortirà la descripció del residu, d'acord? En aquest cas, aquí veiem el 170201, que és fusta, en aquest cas fusta provenint de construcció, i veurem que just a mà dreta d'aquesta descripció hi ha l'opció hi ha una columna que posa transport i hi ha un vehicle. I just al costat, i això també és important de destacar, hi ha una altra opció que us posa classe i us posa NP. El transport us diu el grup de transport, d'acord? I la classe us diu si és perillós o no perillós. Per tant, aquí ja podeu saber si quin grup heu de marcar i el que heu de marcar dintre del grup, d'acord? Si poseu el ratolí a sobre del grup de transport, us sortirà una pantalla flotant amb la descripció del grup. Per exemple, en aquest cas serien residus de construcció, d'acord? I si cliqueu sobre la icona de transport, anireu directament, com veieu aquí, al registre de transportistes de residus de Catalunya. D'acord? Aquí ja podeu veure que us surt el grup de residus i us posa marcat amb un piu, d'acord? Grup 4, residus sòlids, granulats o terrosos, sorres, terres, escòries, etc. Per tant, estaríem dient que aquest codi de LER de residu va amb el grup de transport 4. Com veiem, com us indicava abans, disculpeu, com us indicava abans, no hi ha una relació directa numèrica amb el codi LER del residu. Per exemple, en el grup 17, aquest grup, el 17.020, disculpeu, li correspon al grup de transport número 4, no li correspon ni al grup 17. D'acord? Això és important entendre-ho, perquè moltes vegades, tal com comentava abans, hi ha un error de relacionar directament aquests dos números i això no va així. Bé, en qualsevol cas, quan heu acabat de fer el procediment de buscar quins grups de transport us correspon pels codis LER que heu de buscar, lògicament, marqueu els grups corresponents i doneu a continuar. Això us passarà cap a l'últim punt de la declaració, que és bàsicament la declaració de responsable, que és l'últim punt de la comunicació, en el qual us heu de llegir, lògicament, atentament tota la declaració. I una cosa que és molt important és entendre que si voleu transportar residus perillosos, abans de finalitzar el tràmit, i això ja ho diu la pròpia declaració, això és molt important, d'acord, s'haurà de dipositar la fiança a la Caixa General de Dipòsits. És important llegir la declaració, tindre molt clar tot el que es fa. Sí, disculpa. Tot el que es fa perquè al final és un registre oficial. Bé, en qualsevol cas, es fa la comunicació, es dona, si es compleixen totes les condicions que es fiquen dintre de la declaració,
es marquen totes les quines corresponguin i es dona a finalitzar. Un cop es finalitza el tràmit, això queda presentat i automàticament teniu un codi de transportista, d'acord? O sigui, operatiu. Passem en el tema de la fiança. El tema de la fiança, lògicament, hi ha diverses maneres d'ingressar-la. Una seria en metàl·lic, una altra seria en títols de deute públic de la Generalitat o de l'Estat i l'altra seria mitjançant un aval, d'acord? L'aval ha de ser atorgat per una entitat bancària, per una caixa d'estalvis o per una companyia asseguradora de solvència reconeguda, lògicament, d'acord? I es pot cercar tota la documentació en un enllaç que us deixem aquí precisament. O sigui, com us comentava abans, el PowerPoint estarà disponible i, per tant, quan cliqueu sobre l'enllaç del PowerPoint us enviarà directament cap a la documentació. Com comentava abans, per transportar els residus necessitareu tindre la fiança, però a més també haureu de tindre una assegurança de responsabilitat civil per danys al medi ambient, d'acord? Segons el que marca ja el decret 93/99. D'acord? Aquesta fiança, tal com diu la mateixa alta, d'acord, ha d'estar dipositada abans, d'acord? I s'ha de dipositar a la Caixa General de Dipòsits i a favor de l'Agència de Residus de Catalunya. Però, sobretot, insistim molt en què s'ha de dipositar abans, ja sigui abans de completar l'alta o la modificació, que al final no deixa de ser un procediment molt similar, d'acord? Sobretot perquè, esclar, si no es diposita i es diu que s'ha dipositat, doncs, clar, evidentment, no estem en una situació legal. Bé, el càlcul de la fiança, això també surten bastants dubtes, és molt senzill en el sentit que quan es procedeix a fer l'alta ja hi ha a la mateixa declaració de responsable un botó indicat aquí, com podeu veure a la imatge, envoltat en una rodoneta de color verd, d'acord? I que, a més està ressaltat ja de per ser la mateixa pantalla en verd, d'acord? Que us posa a calcular la fiança. Quan doneu en el botó de calcular la fiança, us fa un càlcul automàtic amb tots els vehicles que tingueu declarats que porten residu perillós, d'acord? Aquest càlcul, d'acord, en el mateix document ja també es pot veure. Aquí també us deixarem un enllaç perquè pugueu veure la comunicació, com es fa la comunicació. Aquest càlcul simplement segueix la fórmula que us hem posat aquí a mà dreta, que simplement seria, o sigui, pels grups del 6 al 10, del 15 al 18, del 20 i el 23, el 21 i del 23 al 26, que són grups de risc, la fiança seria el pes màxim autoritzat menys la tara, que això ho calcula lògicament el programa, perquè, com hem vist abans, a l'hora de posar cada matrícula es posen aquests dos valors i es multiplica per 0,6, d'acord? En quilos. És important el detall que és en quilos, d'acord? I pel grup 14, concretament, com que són bidons i s'entén que, lògicament, ocupen més espai i tal, seria el pes màxim autoritzat menys la tara, d'acord? En quilos també multiplicat per 0,6 euros i dividit entre 4, d'acord? Tots els altres grups de residus, o sigui, quan estem parlant de grups de perillosos, també podem tindre grups, o sigui, per exemple, del grup 2, també del grup de transport 2, també podem tindre transport de residus perillosos, però aquí no surten. Evidentment, aquí s'hauria d'aplicar el cas que en cap cas la fiança pot ser inferior a 1.502 euros. Per tant, aquí s'aplicaria el 1.502 euros, d'acord? En els grups que estem parlant aquí, si la fiança, si aquest càlcul donés més de 1.502 euros, per exemple, donés 3.000 euros, s'haurien de pagar 3.000 euros. Si donés 600 euros, s'haurien de pagar 1.502 euros amb 53. Això sempre tenint en compte que és per cada vehicle, d'acord? O sigui, és per vehicle. No seria, o sigui, no podríem posar, no seria el mateix posar un vehicle autoritzat amb diversos grups de transport de residus perillosos, d'acord? I que posar-ne 3. En un cas pagaríem una fiança molt determinada, que probablement seria molt més baixa que en el cas dels 3 vehicles, d'acord? Bé, per finalitzar el procediment d'alta, d'acord, aclarit els dubtes dels grups de transport i de la fiança, simplement seria completar, com dèiem abans, la declaració de responsable i després, a baix de tot, donar-li finalitzar. D'acord? Un cop li donem a finalitzar, us sortirà un missatge, que el podem veure aquí baix a mà dreta, d'acord? Que la presentació de l'activitat de transport s'ha comunicat correctament i, a més, us dona el vostre codi de transportista, d'acord? Ja el podreu apuntar directament i, a més, ja us donen també un enllaç directament per poder-vos imprimir un certificat com que esteu inscrits amb les matrícules corresponents i amb els grups de transport autoritzats corresponents, d'acord? És important tindre aquest certificat i és interessant inclús portar-lo imprès als propis vehicles autoritzats, d'acord? Després, un cop arribats a fer l'alta, després podeu actuar com a transportistes. Què passa si ens trobem en un cas, per exemple, que us voleu afegir un grup de transports concret, d'acord?
o si voleu afegir una matrícula, o si voleu treure una altra, o el que sigui, voleu fer una modificació. I tot això es pot fer directament a través de l'SDR i és un procediment, com comentàvem abans, és bastant ràpid. Simplement seria, entreu amb el vostre usuari i la vostra contrasenya al sistema documental de residus, d'acord? Us aneu a l'apartat de transportistes i després li cliqueu, tal com hem fet abans, a nova comunicació. Com que ja esteu en el vostre usuari de transportistes, no us demanarà de fer un altre de transportista, d'acord? Simplement us donarà un missatge, com podem veure aquí baix, d'acord? Que heu de triar entre fer una comunicació de modificació o una comunicació de baixa, d'acord? Lògicament, en aquest cas, ara mateix estem parlant de modificació, la baixa la comentaré una mica després, d'acord? Per tant, en aquest cas, li donarem la comunicació de modificació i entrarem en un procés que, en essència, és igual al que seria un alta, simplement que ja tindrem les nostres dades posades, lògicament, les nostres matrícules corresponents, etc. En aquest cas, aquí ja podrem veure que tenim els vehicles i des d'aquí podrem modificar els vehicles, canviar les dades, podem veure que cada línia de cada vehicle, això ho veiem a la imatge de mà dreta, a cada línia de cada vehicle, a mà dreta de la matrícula, veiem que hi ha dues icones, un que és un llapis i un altre que és una paperera. Lògicament, el llapis serveix per editar la pròpia matrícula, canviar dades de la matrícula, i la paperera serveix per esborrar la matrícula en concret. És important una cosa, vull dir, si hem de fer una modificació del codi de transportista, del nostre registre de transportistes, no ens podem quedar mai amb 0 matrícules, o sigui, mínim hi ha d'haver una matrícula, si no, el programa no ens deixarà continuar. Això, a vegades, és una cosa que a vegades passa i que, clar, lògicament no deixa continuar. També, per afegir matrícules noves, haurem de fer servir exactament el mateix procediment que hem fet abans. Per fer l'alta és clicar al botó d'afegir, el veureu aquí a la imatge a mà dreta, d'acord, cap al centre, cliquem al botó d'afegir i entrarem una altra vegada a la mateixa pantalla que estàvem abans, on us demanarem el pes màxim autoritzat, la tara, etc. Des d'aquí, per tant, es podran tant treure vehicles, sempre que en quedi com a mínim un, lògicament, afegir vehicles nous o modificar-ne els existents. Penseu també una cosa que és important, que això a vegades també acaba passant. Sempre que fem modificacions, o altes, lògicament, o baixes, sempre s'ha d'anar fins al final del tràmit. O sigui, si entrem aquí i fiquem una matrícula, però, en canvi, no continuem fins a la declaració de responsable i donem a finalitzar, això no es presenta. O sigui, que sempre ha estat desborrant. I, per tant, és com si no s'hagués fet res. Això és important perquè, a vegades, quan es fan aquest tipus de tràmits, d'acord, ens quedem en una espècie de limbo, d'acord? O sigui, creiem que quan hem afegit la matrícula aquí i ja la podem veure aquí, això ja està presentat i no és així. Sempre hem d'anar, en qualsevol dels canvis que es fan en l'SDR, sempre s'ha d'anar fins al final de tot i presentar la modificació, o l'alta, lògicament. Amb el grup de residus passa exactament el mateix. O sigui, simplement que quan entrem en el grup de residus ja veurem les nostres matrícules i veurem els grups que estem autoritzats i simplement haurem d'autoritzar els grups corresponents, d'acord? Com veiem aquí a mà dreta hi ha aquesta petita pantalla que surt, que és una pantalla flotant, que ja posa no comunicat, residu no perillós, residu perillós o residu perillós i no perillós. D'acord? Podem fer qualsevol de les opcions que creguem. O sigui, podem des de treure grups de transport que creiem que no hem de transportar res. Per exemple, si creiem que tenim una matrícula autoritzada per transportar residus perillosos i nosaltres, per la nostra activitat o pel que sigui, creiem que això no ho hem de fer més o no ho volem fer més, doncs agafem i traiem els residus perillosos, per exemple. O si, per exemple, diem, no, és que tinc un client nou, m'ha vingut un client i resulta que aquest client em vol transportar un residu que jo no tinc, per exemple, neveres, d'acord? I això va amb el grup 23. Doncs nosaltres agafem i diem, no el tinc autoritzat, doncs què fem? Agafo, entro a fer la modificació, activo el grup 23 i presento la modificació. I després, lògicament, si s'ha d'afegir fiança, doncs ja ho afegirem, etc. S'ha de fer tot el procés correctament, tal com comentava abans. Però bé, en qualsevol cas, és aquí es poden modificar els grups de transport. Un cop fetes les modificacions, tal com comentava abans, i això, com comentava abans, és important perquè si no és com si no haguéssim fet res, hem d'arribar a la declaració de responsable, tornar-la a llegir, marcar les opcions que ens pertoquin i donar-li finalitzar. Un cop sigui finalitzat, la modificació es presentarà correctament, d'acord, es quedarà presentada, us podreu tornar a descarregar, lògicament,
el certificat d'inscripció, i inclús, si voleu, podreu comprovar a través del registre de transportistes que esteu correctament inscrits amb el que heu posat, d'acord? La baixa de l'empresa és exactament igual, és amb el mateix procés. Ens anem a l'apartat de transportistes, ens anem a nova comunicació, però en comptes de triar que volem fer una modificació, ens posem i diem no, és que ara volem fer una baixa d'empresa. Cliquem a la comunicació de baixa d'empresa i és simplement agafar, ens sortirà una pantalla, hem de posar el municipi on posar la data i el municipi on es firma el d'això i donar-li finalitzar. Un cop fem això, es quedarà donada de baixa automàticament el codi de transportista, d'acord? I, per tant, esteu donats de baixa del registre. Això simplement és quan ja decidiu, escolta'm, jo fins aquí no volem continuar l'activitat, us jubileu o el que sigui i decidiu donar de baixa el codi. Simplement és fer aquest tràmit i ja està. I tal com comentàvem abans, com tots els tràmits en general de l'ICDR són immediats. En aquests casos també ens obre una altra qüestió, lògicament. Nosaltres potser ja tenim dipositada una fiança, d'acord? En el cas que, per exemple, posem aquesta casuística, tenim una empresa que es dedica a transportar residus perillosos i la donem de baixa. Això, lògicament, ens generarà una casuística que nosaltres tindrem una fiança dipositada a la Caixa General de Dipòsits i, per tant, lògicament, com que aquella fiança ja no tindrà sentit, la voldrem recuperar, d'acord? En quines situacions podem demanar un retorn de fiança, una devolució de fiança? La podem demanar sempre i quan es demani una baixa del codi del transportista, o sigui, es faci la baixa del codi, d'acord? I, per tant, no es transporti més residus perillosos. Per exemple, quan es vulgui recuperar una fiança antiga que també es posaven per transportar residus no perillosos, d'acord? Pot ser que tingueu, això és de fa anys, no? Però pot ser que tingueu una fiança dipositada per transportar residus perillosos i no perillosos, disculpeu, i això, lògicament, això ja no és així i, per tant, podeu demanar el retorn de la fiança o quan hi ha un excés de la fiança dipositada. Això, bàsicament, es donaria en el cas que, per exemple, ara posem un cas, imagineu-vos que agafeu i feu un canvi de vehicle. Dieu, és que, escolta'm, jo m'he vengut el vehicle vell, n'he comprat un de nou, però el pes màxim autoritzat i la tara són inferiors. O sigui, la resta és una quantitat inferior al que tenia abans, d'acord? I quan es fa el càlcul, et dona una quantitat inferior. Llavors podeu demanar un retorn per excés de fiança. Lògicament, us retornarem la quantitat, el diferencial. El model de devolució, hi ha un model de devolució penjat a la pàgina web de l'agència, d'acord? No a l'SDR, sinó a residus.gencat.cat, i aquí també teniu l'enllaç per poder-hi accedir directament. Penseu que si heu de presentar el model de devolució, l'haureu de presentar sempre amb una petició genèrica, d'acord? També teniu l'enllaç, com podeu veure. Bàsicament, està a la pàgina web de la Generalitat de Catalunya, a l'apartat de tràmits, d'acord? A la pàgina web de l'agència també ho podeu trobar a l'apartat de consultes i tràmits a notificacions telemàtiques, d'acord? Heu de presentar la petició genèrica amb signatura electrònica, adjuntant-hi el model de devolució. Nosaltres ho revisarem i, si és correcte, procedirem a fer la resolució corresponent que es pugui retornar la fiança. D'acord? Una cosa important, perquè és com comentàvem abans, això hi volem insistir bastant. O sigui, quan tenim, pot ser que tinguem un problema en el sentit de que volem transportar un residu i pel que sigui no podem fer la documentació. D'acord? Normalment aquest problema, d'acord, sorgeix perquè no esteu autoritzats. O sigui, vosaltres potser, i això és clar, amb el paper era relativament clar, com es feia en paper, escrivia i tal, i bé, i lògicament potser no es detectava. D'acord? Però és que la SDR això ho detecta automàticament. O sigui, quan proveu de fer un full de seguiment o un document d'identificació i dieu, no, jo vull transportar, no sé, m'invento, el 200101, que és el paper i cartó que comentava abans, i resulta que vosaltres esteu autoritzats pel grup 20 i pel grup 01. Clar, el 20001 és el grup de transport 2, d'acord? I vosaltres no hi esteu autoritzats. Moltes vegades us donarà aquest error, o sigui, per exemple, pot ser que us truqui el productor o el gestor i us digui, no, és que no us puc ficar aquí en el document d'identificació perquè no em deixa ficar-vos-hi, no se'n detecta. Això, la gran majoria dels casos és perquè no esteu autoritzats pel grup. Per tant,
heu de revisar correctament el codi, amb el codi LER, heu de revisar, tal com us comentàvem abans, el catàleg de residus de Catalunya, comprovar el grup de transport i, sabent el grup de transport del residu que voleu transportar i tenint el vostre certificat d'inscripció, podeu comprovar si realment esteu autoritzats o no esteu autoritzats a fer el transport. En el cas que no estigueu autoritzats, hem de procedir tal com comentàvem abans, d'acord? A l'apartat de transportistes, nova comunicació i fer la modificació i donar-vos d'alta pel grup de transport corresponent. Tal com comentàvem abans, o sigui, això és immediat. Evidentment, si us trobeu en aquesta casuística i esteu transportant un residu perillós, el que us podeu trobar, és lògic, és que aquest residu perillós us generi de fer una fiança. I això, clar, que retraci el transport, evidentment. Perquè, clar, com comentàvem abans, heu de tindre la fiança ficada amb anterioritat. Però esclar, en el cas que transporteu residu no perillós, que probablement serà la gran majoria dels casos, d'acord, això és immediat. Per tant, té una solució molt ràpida. Per tant, si us ho trobeu, i en general amb tots els altres dubtes que pugueu arribar a tenir també, més enllà del que us ho pugui solucionar el PowerPoint, sempre ens tindreu aquí per intentar-vos donar un cop de mà. Aquí us deixem els telèfons, els horaris, lògicament també us deixem un enllaç a la bústia de contacte perquè pugueu fer les consultes per escrit. I bé, moltes gràcies per haver assistit i espero que s'hagi entès tot bé i us contestem totes les preguntes que vinguin pel webinar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Isaac, per la teva presentació. Crec que ha sigut molt emprenedora. Llavors, ara passarem al torn de preguntes. Podeu fer servir el xat per anar fent els dubtes que hagin pogut sorgir o que ja teníeu de ja fa temps. Doncs ara és un bon moment per aprofitar i treure tots aquests neguits que tenim. Doncs, aprofito la vinentesa per recordar-vos una mica un tema que no passa sovint, però sí que sol passar, és comprem un camió, el registrem i després quan el venem no ens en recordem de donar-lo de baixa del registre. Això és important perquè la persona que compra o adquireix aquest camió després no el pot donar d'alta a nom seu en el registre. Hem de pensar sempre que quan fem una transacció i quan venem un vehicle sempre ens hem de recordar de donar-lo de baixa. Si el nou propietari té un camió i l'ha de donar d'alta i no pot, ha de fer una petició, ha de presentar una sèrie de documentació identificant que el camió és seu i, podries estar uns dies sense poder-lo donar d'alta i això ja pot generar, clar, que tingui unes despeses econòmiques. Hem de garantir que quan fem una transacció d'un camió sempre hem de ser curosos, intentem sempre donar de baixa en el registre. Ja sé que és una cosa que no hi pensem gaire, però sí que per respecte a la persona que li fa una transacció, per evitar-hi totes aquestes complicacions caldria que cobressin en aquest sentit. Llavors us convido a fer les preguntes que trobeu escaients per anar avançant. Recordeu que a través del xat ens poden anar fent preguntes i entre l'Isaac i jo us les intentarem resoldre. Casuístiques que ens han preguntat darrerament sobre el tema dels vehicles i si es pot fer transport de residus en bicicleta, per exemple. En principi, el sistema no està preparat ni la legislació tal com està avui en dia no ho permet. Aquestes preguntes que ens estan arribant ara darrerament ens sap greu, però no és un... De moment no està pensada la normativa per poder operar o per poder fer gestions de residus en aquest sentit. Això no vol dir que els residus domèstics els puguem portar amb la bicicleta. No he dit això perquè, com sabeu, hi ha una normativa que és el decret 553/2020 que exclou poder transportar residus els residus propis municipals. No es considera un trasllat de residus. Allò que ho portes al contenidor o a l'iglú, això no es considera un trasllat de residus i això no cal un vehicle. Per tant, la bicicleta la podem fer servir per portar els nostres residus particulars. Vull dir que això una cosa no treu l'altra. Estem parlant de transport professional de residus. Molt bé, ens arriba la... També penseu que en aquest webinar només donem respostes a preguntes que vagin sobre la temàtica d'avui. No donarem respostes a altres qüestions perquè no és el que comporta aquesta webinar. Si teniu altres consultes que no tenen relació
En la temàtica d'avui, sisplau, adreceu-vos a la bústia de contacte de la web de l'Agència de Residus de Catalunya i allà us intentarem donar resposta. Veig que ens arriben preguntes però que no són de la temàtica que avui estem plantejant. Us agrairia molt que ens centréssim en la temàtica d'avui. Hem fet altres webinars que poder sí que eren més d'altres temàtiques i si no heu pogut fer aquestes qüestions en el moment de la webinar, doncs també us podeu presentar a través de la bústia de contacte. Llavors, ens pregunten el tema dels apoderaments ja ho vam contestar en altres webinars, però això tampoc procedeix, és a dir, no és un tema d'aquesta webinar. Penseu que és un tema adreçat únicament a transportistes. Evidentment, si hi ha algun tema de documentació pròpia del transportista, la podem atendre. Si el transportista en si vol signar la documentació de seguiment a través d'un representant, avui en dia això no ho permet el sistema, perquè entenem que la normativa no ho contempla. Penseu que, com vaig dir en les altres webinars, la documentació de seguiment són documents públics, com si fos un DNI, per tant, qui està signant ha de donar fe que allò és així, la matrícula, el residu, etc. Per tant, avui en dia pensar que un representant pot signar un document de seguiment de residus, avui en dia no està pensat. Això no vol dir que en un futur proper o llunyà, doncs la normativa o Catalunya decideixi fer-ho i habiliti algun sistema per fer-ho, però en data d'avui això no està pensat. Molt bé. Bé, quan ens pregunten a veure si quan reculls residus els has de portar directament a la planta de gestió. Sí. Una activitat d'emmagatzematge, o sigui, un transportista no fa una activitat d'emmagatzematge, que és una activitat de per se de gestió de residus i, per tant, això ho ha de fer un gestor autoritzat per aquest tipus d'operació, normalment els coneguts CRTs, d'acord, els centres de recollida i transferència, que es dediquen a fer precisament en general emmagatzematge, i el transportista el que ha de fer és directament transportar el residu del productor cap al gestor autoritzat, que és el que, diguem, l'autoritza, d'acord? Hi ha una altra consulta. En cas de necessitar vehicles de lloguer, si els donem d'alta com a transportistes autoritzats, cal donar-los d'alta i de baixa cada vegada? I si són habituals, es poden donar no cal donar-los de baixa? A veure, si el que fem és llogar habitualment el mateix vehicle, durant un període de temps elevat, doncs, evidentment, durant tot aquest període de temps, el podem donar d'alta dintre del registre de gestors a la secció transportistes. Ara bé, en el moment que no el tinguem llogat, aquell vehicle no forma part de la nostra flota i, per tant, l'hauríem de donar de baixa. Una altra empresa o alguna altra el pot llogar i el vol fer servir per aquest ús. I si nosaltres el tenim donat d'alta en el registre, en el nostre, evidentment no el podrà fer servir. Doncs el que és convenient, com us deia abans, és sempre doneu de baixa aquests vehicles que no tingueu a la vostra disposició. Sí, penseu que, tal com ho comentava en Jordi abans, és important perquè, esclar, si teniu un vehicle donat d'alta al vostre codi de transportista, que per exemple pot ser de lloguer, i després el doneu de baixa, o sigui, no el doneu de baixa, pot ser que durant l'interval que no el tingueu vosaltres de lloguer, el llogui un altre transportista de residus que al seu temps no pugui donar-lo d'alta a l'SDR, per tant, no pugui fer-lo servir per la funció que vol. Per tant, és més que res per un tema també d'operativitat dels altres utilitats o les altres persones o les altres empreses que utilitzen el vehicle en qüestió, que no és vostre. El propi transportista el pot canviar abans de signar-ho? És una temàtica una mica que se'n va fora del marc d'aquesta webinar, però en principi sí. És a dir, el transportista pot gestionar, és a dir, tots els camions que estan registrats en nom d'un transportista, evidentment, els pot donar d'alta, els pot donar de baixa, sempre que consideri. Penseu que si jo tinc donat d'alta un vehicle que no és de la meu, estic fent una falta administrativa important, perquè estic dient a l'administració que el vehicle és meu, no? Bé, a veure, hem de ser curosos amb les coses. Si jo dic que una cosa és meu i per tant en puc fer un ús, ha de ser cert, perquè aquesta informació està a les bases de l'administració, jo he donat una alta, no he donat de baixa i per tant no estic donant
la informació que estic donant en aquell moment, si no és meu aquell vehicle o no el tinc jo a disposició, doncs no és una informació veraç. Ens hem de procurar que tota la informació que consti a les bases de dades de l'administració sigui veraç, perquè si no ens poden dir alguna cosa, no? Perquè un altre pot haver-hi un greuge per a una altra persona que tingui en disposició aquell vehicle i no pugui utilitzar, no? Tot això hem de ser curosos i hem d'intentar fer les coses el millor possible. Sé, evidentment, que això és feina, però hem de ser curosos amb aquestes coses. No? Una altra pregunta. Si cau el residu a la carretera mentre el transportem fins a l'abocador, de qui és la responsabilitat? Del transportista o del productor? Molt bé, aquesta pregunta és molt interessant. Penseu que nosaltres estem transportant residus com a transportistes que poden ser perillosos o no perillosos. Imaginem-nos amb la casuística més complexa. Estem transportant un residu altament perillós i nosaltres, com a transportistes, imaginem-nos que és una matèria perillosa, com a transportistes no som els responsables que aquell envàs o aquells envasos que contenen aquells residus estiguin ben fixats, estiguin ben tancats i siguin amb els envasos adients per transportar aquell residu. Evidentment, aquí hi ha una responsabilitat. Si estem fent un transport per carretera i aquell bidó té una fuita perquè l'envàs no era l'adequat, nosaltres com a transportistes no hem de per què saber això. I evidentment aquí hi ha unes responsabilitats. I ha fet la càrrega d'aquest transport, té una responsabilitat, evidentment que la té. Sobretot si estem parlant de matèries perillosos, que hi ha tota una normativa que regula i una sèrie de responsables de l'empresa que han de vetllar perquè aquella càrrega es faci correctament. Doncs aquí pot haver una responsabilitat compartida, s'ha d'estudiar cas per cas, però evidentment el productor qui ha fet la càrrega, evidentment que té una responsabilitat si aquesta càrrega no s'ha fet adientment. Una altra cosa és que la càrrega s'hagi fet adientment, no m'hagi donat el vistiplau, i després el transportista hagi fet alguna maniobra que no sigui correcta o la càrrega no estigui ben fixada i es caigui aquest bidó i generi un greuge. Això pot passar, evidentment. Llavors, d'aquí responsabilitat. Doncs aquí ja ve el tema que si la càrrega està ben feta però no està ben lligada, doncs aquí ja podem generar més una responsabilitat del transportista. O poder el transportista ha bolcat i la càrrega ha caigut. És a dir, per això hi ha unes assegurances i unes fiances, etc. Però si ha sigut un accident, doncs hi ha una companyia d'assegurances que ratllarà perquè es faci la neteja, etc. Per tant, la responsabilitat, depèn de cada cas, serà d'un o d'un altre o serà compartida. Això s'hauria d'estudiar, però evidentment hi ha casuístiques que la responsabilitat és del transportista i altres que no. S'hauria de veure cas per cas. Llavors, aquest residu que ha caigut a la via pública, que ha caigut a la carretera, que ha caigut en una cuneta d'una carretera i ha afectat un bosc, etc. Com s'ha de gestionar? Evidentment, el primer que hem de fer és trucar a emergències, al 112. Quan passa una cosa d'aquestes, evidentment, depèn del volum, de la perillositat, hem de trucar sempre a emergències indicant ha passat això, hem tingut un accident, la càrrega s'ha bolcat, és una càrrega que pot ser perillosa, no pot ser perillosa, hem d'informar. En funció d'això, l'Agència de Residus de Catalunya té un tècnic de guàrdia que està a les 24 hores, sempre del dia, localitzable pels serveis d'emergència i el tècnic de guàrdia dirà el que s'ha de fer o el que no s'ha de fer. És a dir, sempre donarà una assistència perquè es pugui fer la gestió de la manera més correcta i en cas que hi hagi una afectació al medi, perquè pot haver bidons que siguin corrosius, que portin algun líquid que s'infiltri en el sòl, doncs determinarà o farà un inventari o farà el que calgui per determinar quina és aquesta afectació i poder haurà de requerir a l'empresa transportista que faci una neteja del sòl afectat o del que consideri convenient. Però tot dintre el marc d'un expedient que s'obrirà perquè hi ha hagut una emergència al respecte. Evidentment, dintre de l'emergència, l'autoritat, que en aquest cas serà el tècnic de guàrdia, és qui dirigirà com s'han de gestionar les coses o bé l'empresa transportista li dirà, escolta, puc fer-ho d'aquesta manera o d'aquesta altra, i el tècnic de guàrdia dirà, d'aquesta manera pots fer-ho, d'aquesta altra no, i l'assessorarà com fer-ho de la millor manera possible. En el fons, el que busquem és que se solucioni aquest accident que pot haver passat de la millor manera possible
i de la manera més ràpid i àgil, perquè pot haver-hi un tall de carretera, pot haver-hi una afectació a un pagès o unes cases colindants, etc. Cada afectació que es pugui produir en un accident, el que s'ha de fer és retirar-la el més ràpidament possible, perquè normalment, com més temps deixes passar, més gran és l'afectació i després més cost econòmic hi ha. Després, darrere d'una afectació, també hi ha les empreses asseguradores, que també intervenen i també formen part com a actors de la possible gestió d'aquests residus que han caigut. Doncs, no és un tema que diguem baladí, no és un tema fàcil, és un tema complex i cada accident tindrà una casuística determinada que això el tècnic de guàrdia o l'autoritat competent en el lloc que sigui veurà com es resol aquesta actuació. Ens pregunten també, per modificar l'adreça de transportista al febrer, canviem de neu? Sí, en aquest cas simplement el que s'hauria de fer és fer una petició genèrica, d'acord, adjuntant la targeta d'identificació fiscal de l'empresa escanejada i faríem el canvi nosaltres, d'acord? En cas que vulgueu canviar la direcció de correspondència, això ho podeu fer a través del sistema documental de residus. A l'apartat de transportistes hi ha una opció de modificar dades pròpies i des d'allà podeu fer el canvi de direcció de correspondència. Però pel que fa al canvi de la nau, que en aquest cas és el que ens demaneu, és fer la petició genèrica adjuntant la targeta d'identificació fiscal. Penseu que qualsevol canvi d'adreça del transportista va associat al codi NIMA i, per tant, és possible que també hi hagi un canvi de codi NIMA associat a aquest canvi d'adreça. Són coses que heu de tenir en compte a l'hora de fer aquests canvis, coses que s'han de pensar. Sí, esclar, això lògicament, si esteu inscrits al codi com a productors, hi ha un canvi de direcció, haureu de donar una alta nova, etc. Això ja, l'última webinar que vam fer sobre productors, això ho vam comentar llargament. Molt bé. Teniu més preguntes? Aquelles preguntes que se us hagin quedat a vegades, ostres, no m'atreveixo a preguntar-ho, no? Està bé que és un bon moment per preguntar-les i si us podem donar resposta, doncs molt millor, no? Penseu que el que comenteu a vegades amb el tema d'emergències, quan passa un accident, en casuístiques concretes, el tècnic de guàrdia pot decidir que no es faci documentació en aquell moment de seguiment de residus, perquè evidentment hi ha hagut una emergència, s'ha de fer un trasbàs d'una matèria perillosa, d'un residu, del que sigui, d'un camió en un altre. Evidentment, la documentació de seguiment d'aquest nou camió no correspondrà amb la documentació de seguiment que hi havia antiga, però això ja està d'alguna manera protegit per aquest tècnic de guàrdia que vetllarà perquè això es faci correctament. Després, quan vagi a parar aquest nou carregament, el gestor ho registrarà en el seu llibre de registre i anotarà en observacions que això ve d'una emergència, que hi ha hagut un canvi de camió i després ja si s'ha de fer documentació de traçabilitat de residus en posterioritat doncs es farà o potser no caldrà perquè hi ha un original, hi ha el tancament de l'emergència a la recepció del gestor a través del seu llibre de registre. A veure, a vegades pot passar, no us espanteu, no? És que necessito fer el full de seguiment perquè tinc que fer un trasbàs. No, potser no caldrà. Per això hi ha un tècnic de guàrdia, que és l'autoritat en aquell moment, que ja decidirà el que s'ha de fer en cada cas. Sí, penseu una cosa, que els dubtes que tingueu sobre documentació electrònica, o sigui, sobre els fulls de seguiment, els fulls de seguiment itinerants, documents d'identificació, etc., els vam estar tractant a l'últim webinar. O sigui, si teniu dubtes sobre si es poden fer determinats fulls de seguiment o no en determinades circumstàncies, l'últim webinar, que està penjat a la pàgina web de l'agència i, lògicament, el PowerPoint corresponent estan tots detallats, d'acord, d'aquest tipus de dubtes. En referència a les fiances, si es transporten residus de dos grups perillosos, la fiança corresponent serà una fórmula multiplicada per 2. O és independent del nombre de grups de residus? És el que comentàvem, em sembla que hem posat el cas abans. Si, per exemple, teniu un vehicle que, per exemple, té un pes màxim autoritzat, una tara determinada, i l'activeu per tots els grups de residus perillosos que vulgueu,
aquell tindrà, o sigui, serà simplement fent un càlcul que serà el pes màxim autoritzat menys la tara multiplicat per 0,6. I allò serà la vostra fiança, lògicament, si supera els 1.502 euros de fiança mínima. D'acord? Si no el supera, lògicament seran 1.502 euros. Dit d'una altra manera, si teniu un grup, o sigui, aquest càlcul només es fa sobre un grup de transport, d'acord? Si això ho feu per diversos vehicles, doncs, lògicament, això sí que després va sumant. O sigui, dit d'una altra manera, el càlcul en si és per matrícula, no per grup de residus. El que sí que, lògicament, s'aplica el més alt. O sigui, per si, per exemple, com comentàvem abans, estem parlant d'un grup 21, per dir un cas, doncs es farà el pes màxim autoritzat dins la tara per 0,6. Clar, si en aquest vehicle hi fiquéssim també el grup 14, lògicament el càlcul no seria el del grup 14, que es divideix entre 4, sinó el del grup 21, que és més alt. Vull dir, i sempre comptant que el mínim són 1.500. Es pregunten, en relació de vehicles, quan la matrícula està en color gris, i no hauria de ser en color verd? Sí, això és que no està correctament actualitzat. Això a vegades és un error que a vegades passa i a vegades inclús no deixa procedir a fer la documentació correctament dintre de l'SDR. Per tant, el que heu de fer és entrar amb el vostre usuari i la vostra contrasenya de transportista, entrar a fer la modificació, a l'apartat de transportistes, nova comunicació, modificació, i des d'allà col·loqueu el quin sigui. Si és residu no perillós, doncs amb el color verd, si és residu perillós, amb el color taronja, si és residu perillós i no perillós, amb el color blau l'actualitzeu, el presenteu i això s'actualitzarà automàticament i ja us apareixerà correctament en el registre de transportistes. Alguna pregunta que se t'ocorreixi tu, Isaac? Típiques que a vegades no han sortit aquí, però que et trobes que són interessants. No sé, jo insistiria molt amb el tema dels codis dels residus, però sí, és... És molt important perquè entenem que la codificació per grups de residus és una mica complicada, perquè la normativa... Clar, penseu que la normativa que ho regula és de l'any 1999, i per tant, clar, estan pensats en el catàleg de residus de Catalunya, que no són els mateixos que l'europeu. S'ha fet un esforç de traduir aquests codis al catàleg de residus europeu i s'han tornat a fer aquests grups. Sí que s'està fent un nou decret, està en projecte, per regular una mica tot això, però encara no ha sortit. Per tant, l'única eina que tenim una mica útil és el SDR, que ens informa sobre quins són els grups. A no ser que, com deia molt bé l'Isaac, sempre abans de transportar un residu mireu ben bé quin és el codi LER i busqueu-lo entre els grups de transport. No us fieu que el grup 02 tindrà els codis LERs que comencen per 02, no té res a veure. Són coses totalment diferents. Aneu en compte amb això, perquè és un error bastant típic. Mira, és un residu del grup 07, doncs mira, l'agafo el grup 7. No té res a veure. Segueu curós amb això perquè no té res a veure això. Sí, bàsicament perquè al final, quan passen aquest tipus de coses i es comença a fer la documentació a través de l'SDR, això pot bloquejar directament l'execució del document i després, esclar, ens podem trobar amb els casos típics allò de dir és que he d'anar a fer una recollida d'un residu d'aquí 2 hores, 1 hora i mitja o mitja hora i no tinc el document fet, no el puc fer, tinc un bloqueig a l'SDR per això i tal, i al final sempre és tindre clar els residus que hem de transportar. Això és el bàsic per poder fer totes les gestions a dintre de l'SDR correctament. O sigui, que el productor ens digui el codi de residu que se li ha de recollir. No si és paper o cartró, que pot tindre diversos... Això pot, per exemple, el paper cartró sembla una mica repetitiu, però bé, perquè pot tindre diversos codis LER assignats, d'acord? Si no, simplement el codi LER. No si és paper i cartró, sinó el codi LER en concret. D'acord? O si és, no sé, si és fusta o si és el que sigui, d'acord? Això és fonamental. Tindre-ho molt, molt, molt clar. Hem de saber el codi LER per saber si podem transportar o no aquest residu i a posteriori fer totes les modificacions corresponents en cas que no puguem transportar i ser capaços de transportar-lo legalment, lògicament. Molt bé. En el cas que el productor no signi el full de seguiment itinerant, el transportista no pot fer. Què fem en aquests casos? Puc tenir problemes legals per no signar el full de seguiment itinerant quan no el puc signar perquè el productor no ho ha fet? A veure,
Una mica us explico. El full de seguiment itinerant, el de seguiment normal, són documents públics que et donen la traçabilitat d'aquell residu. Per tant, és com dir, escolta, puc emportar-me el DNI si no l'he signat? Doncs el senyor Policia Nacional que estarà allà dirà, no, que no pot marxar sense amb el DNI si no l'ha signat. No? És una cosa semblant, és a dir, és un document públic, el full de seguiment itinerant, igual que el full de seguiment. Per tant, hem de pensar que qui signa dona fe que es fa aquella recollida amb aquell residu i amb aquella matrícula de transport. Per tant, si el productor no signa aquest document, doncs, home, no podríem recollir aquesta càrrega. És a dir, si no hi ha ningú que signi, doni fe que allò és així, doncs, en principi, no ens en podem emportar una cosa que no tenim l'autorització de la persona que ens la cedeix, no? És una mica la resposta que us dono. Sé que això, dit així, sembla molt bé, però al dia a dia entenem que hi ha situacions que són complexes, a altes hores de la nit, que no hi ha ningú, però, bueno, sempre hi ha altres opcions. El productor pot signar en diferit, pot signar en paper, es pot imprimir el full i que el signi i deixar-lo preparat. Es poden fer moltes coses. Poder hi ha un vigilant. A la primera sessió de la webinar vam explicar com dintre un mateix productor es poden donar diferents usuaris a diferents persones de l'empresa perquè puguin signar, perquè a vegades l'usuari només el té una persona i està de vacances o està malalta, no. Aquesta persona pot donar diferents usuaris a diferents persones de l'empresa. Inclús el guarda de seguretat pot signar un document a la persona que està a la bàscula, qui sigui, pot tenir un perfil amb un usuari i contrasenya per signar aquests documents. És a dir, hi ha suficients mitjans per poder signar aquests documents. Inclús el transportista, sabent el cas particular d'aquella empresa, pot portar-lo inclús en paper perquè el signi a la persona que estigui allà en paper. Després s'haurà d'escanejar per part del gestor, però bueno, hi ha aquesta possibilitat. Hi ha maneres de contingència, diferents maneres per suplir aquestes limitacions que tenim del dia a dia i són. Hem de buscar quina és la millor manera per trobar una sortida correcta i legal. Hem de pensar que això són documents públics, són documents legals i no formalitzar-los correctament, evidentment, podrien portar conseqüències, evidentment. Per tant, hem de procurar que això no passi. És especialment important la comunicació diària, cada cop que pertoqui fer operacions amb els productors. Tal com amb el webinar dels productors vam comentar que era important poder parlar amb els transportistes i els gestors, en el vostre cas, en el cas dels transportistes, també és important parlar amb les dues parts. Esclar, això són problemes que amb una comunicació relativament fluida es poden solucionar amb certa facilitat, perquè tal com comentava en Jordi, hi ha molts modes per superar aquest tipus de situacions, dintre de l'SDR o inclús amb els documents en paper i després escanejats, etc. Molt bé, ens fa una altra pregunta. Diu, es pot consultar quina fiança està dipositada? L'empresa en el canvi de responsables i volia saber si es pot consultar aquesta dada de manera més directa. A veure, penseu que quan us doneu d'alta com a transportistes, fa una declaració jurada que teniu una fiança. Doncs hi ha fiances que antigament les tenim a disposició l'Agència de Residus, però ara la majoria de fiances l'Agència de Residus no les té dipositades. Per tant, no té un control sobre aquestes fiances. Doncs qui té el control sobre aquestes fiances és la Caixa General de Dipòsits. Doncs la consulta l'heu de fer en aquest organisme. El telèfon és el 93 316 2000. És a dir, no és perquè ens vulguem treure a la tasca, és senzillament perquè nosaltres no disposem de la majoria de fiances dipositades i que tenim una declaració jurada conforme la teniu. Perquè qui la té dipositada és la Caixa General de Dipòsits. D'acord? Una altra pregunta, diu, pot recollir d'un lloc que no tingui codi de productor? A veure, quan parlem de lloc, poden ser dues coses. Pot ser una empresa, i la resposta és no, taxativament, és a dir, una empresa ha de tenir un codi de productor, però si és un particular, en principi podríem recollir. Ho podem fer amb la figura de posseïdor. És a dir, en principi no, però quan estem parlant d'obres, de manteniment, aquest tipus d'actuacions, els transportistes poden recollir aquests residus i portar-los a les seves seus i agrupar-los. Perquè entenem que això està exclòs
no està considerat com un transport de residus. Això ho està regulat en l'article 1 del decret 553/2020. Consulteu allà, aquest decret és molt interessant llegir-se l'article 1 d'aquest decret perquè entendreu el que podeu fer i el que no. I aquí està la figura del posseïdor, o sigui, agafeu la possessió d'algun residu perquè es tracta de manteniment, són instal·lació i desinstal·lació, el que heu de fer és un contracte amb el particular, pot ser un particular, pot ser una empresa, un autònom, que sigui. Llavors, en aquest cas, heu de fer un contracte entre les parts i quedar molt clarament que esteu agafant en possessió aquest residu perquè es tracta d'una obra, perquè es tracta d'un manteniment, etc. I el que sí que està bé és que dins d'aquest contracte reporteu les quantitats gestionades i reporteu en aquesta activitat que ha originat aquest residu. És a dir, en principi no es pot agafar un residu a no ser que accepta aquestes salvetats. Vosaltres agafeu la figura de posseïdor, però evidentment té que haver un contracte entre les parts perquè evidentment pot haver lloc, com diu la pregunta, i ha de justificar els residus que ha generat. Si hi ha hagut unes activitats de manteniment, que és una de les excepcions, doncs evidentment té que poder demostrar que s'ha contractat una empresa i que aquesta empresa li ha retirat una quantitat de residus determinada. Doncs és una manera de demostrar-ho. És a dir, sí que es poden agafar residus en certes condicions molt particulars. D'acord? Amb això sí que heu de ser molt curosos i jo us convido que us llegiu aquest decret, el 553/2020. No cal que, faria bé que us el llegiu tot perquè, bàsicament, és el decret que regula el transport de residus entre comunitats autònomes, però també dintre de comunitats autònomes. Hi ha unes regles bàsiques que és normativa bàsica i s'ha de complir. Doncs aquest decret una mica xoca amb la normativa catalana. Hi ha casuístiques que s'ha d'aplicar la normativa catalana i hi ha casuístiques que s'ha d'aplicar la normativa estatal. Doncs perquè tot això és un guirigall d'opcions i de possibilitats. Dins la pàgina web de l'Agència de Residus, dintre l'ICDR, perdoneu, hi ha l'opció de... Hi ha una de les preguntes, com transportar aquest residu, quina documentació necessito. Allà podeu accedir, podeu ficar el cas particular, més o menys les tones, el residu que es tracta, com el voleu gestionar, i us dirà quina documentació necessiteu dintre de Catalunya. Evidentment, dintre de comunitats autònomes heu de fer servir la documentació que marca l'Estat. Doncs per això és important tot això. Penseu que l'ECDR, la documentació que pot fer, és sempre, tal com comentava en Jordi, per fer els trasllats d'un productor o un gestor català, o sigui, dintre del territori de Catalunya. Quan estem parlant de transports de fora de Catalunya, o sigui, que venen de fora de Catalunya o van cap a fora de Catalunya, hi ha una altra plataforma, que és l'ESIR, que és la que s'ha de fer servir per fer aquest tipus de documentació, d'acord? Per exemple, hi ha moltes preguntes, molt sovint, d'empreses que estan en el registre darrere, que són aquestes empreses que es dediquen a desamiantar les instal·lacions. Doncs, tant poden anar a una empresa, tant poden anar en particular a treure aquestes peces que contenen amiant i les poden gestionar. A vegades ens pregunten, jo puc portar com a empresa darrere aquestes peces d'amiant a les meves instal·lacions? La resposta és sí, perquè és una desinstal·lació i, per tant, això no es considera aquest transport de residus entre el lloc on es produeix aquesta desinstal·lació i el seu centre, no es considera un transport de residus. Ara bé, en el moment que emmagatzemen aquest residu d'amiant dintre les seves instal·lacions, i soc gestor de residus? No, tampoc ets gestor de residus. És un residu propi, evidentment té que haver un contracte entre les parts. Llavors, però sí que dintre la teva llicència o la teva autorització ambiental que tu fas servir per emmagatzemar aquest amiant, ha de tenir la seva llicència o l'autorització que descrigui que tens les mesures de seguretat, que tens i que tinguis una llicència o una resolució en aquest sentit. Si no, no pots tenir aquests materials dintre del teu establiment. Evidentment, des d'aquest punt, pots gestionar aquests residus amb un gestor de residus i amb la documentació de saneament que toca. Aquesta és una de les excepcions que dona el decret 553/2020, que tot el procés de desinstal·lació, instal·lació, manteniment, el trasllat de residus o el trasllat d'aquests materials no es considera un trasllat de residus. En el punt que no sigui un gestor de residus, que pot ser la pròpia empresa, i per tant aquí sí que és important lligar bé
documentalment amb un contracte entre parts totes aquestes casuístiques en les clàusules que toquin, no? Que quedi determinat que s'han retirat tants residus i que aquesta empresa darrere reporti després la quantitat de residus retirats al lloc on s'han retirat. No? Això és una possibilitat. Però que si sou una empresa darrere, per exemple, o una empresa que feu recollida o manteniment, no tingueu por, el que sí que heu de tenir clar és que heu de fer un contracte entre parts dient que vosaltres sereu els posseïdors d'aquests residus i llavors quan tingueu aquests residus a les vostres instal·lacions, sempre amb la llicència que us cobreixi, llicència ambiental, l'autorització ambiental, a partir d'aquí ja podreu gestionar aquests residus amb un gestor de residus. D'acord? Això seria bàsicament l'única exempció, el que comentàvem abans, una altra pregunta que ens heu fet, que ja hem contestat, que era si el transportista havia de portar directament el residu cap a un gestor. Esclar, en aquest cas no es considera un transport de residus, tal com comentava en Jordi, pel tema del Real Decret, i això podria anar directament a un altre, o sigui, en aquest cas a un centre de manteniment, que seria el que ha fet el propi manteniment, l'obra, etc. Per tant, sempre tindrà clar que els residus han d'anar directament cap a gestor, d'acord? En aquest cas no es considera un transport de residus, però clar, quan es considera transport de residus, que bàsicament és tots els altres casos, és anar directament de productor a gestor de residus. Penseu que aquí s'aplica molt el que és la definició de residu. És a dir, quan jo tinc l'obligació de desprendre'm d'un material o d'una substància, si tinc l'obligació o jo me'n vull desprendre. A vegades jo estic fent un servei de manteniment i recullo moltes coses. Faig una neteja, inclús em puc trobar xeringues, em puc trobar substàncies estranyes, jo ho recullo, ho transporto a la meva nau tinc la llicència ambiental que m'empara, ja puc fer estadística, del que he recollit, puc separar per fraccions, n'hi ha tantes residus d'aquest tipus, tants d'aquest altre, puc fer un inventari, doncs en aquest lloc he recollit això, puc fer el meu estudi, i llavors és quan jo me'n vull desprendre. Una vegada tinc aquesta estadística feta, dic, això ja no ho vull, ja ho he estudiat, etc. Ens me'n desprèn. És quan es transforma en un residu. Nosaltres podeu pensar inicialment, això és un residu, no té per què ser un residu, perquè jo no me'n vull desprendre encara. Vull fer un estudi sobre aquest residu o d'aquestes substàncies que jo he recollit. En el moment que jo me'n vull desprendre, es considera que és un residu. Doncs aquí la definició de residu juga un paper important. Per tant, jo puc portar aquests materials al meu establiment, puc fer l'anàlisi que jo consideri, que tingui un contracte, que tingui el que sigui, per poder determinar el que consideri. I a partir d'aquí el gestiono com a residu. Per tant, aquest transport d'on jo he fet la neteja o he fet aquell manteniment a les meves instal·lacions no es considera un transport de residus, perquè la mateixa normativa ja t'ho està dient. A partir d'aquest punt, cap al gestor de residus sí que ho serà. Doncs això ho hem de tenir molt clar. D'acord? Molt bé, doncs us convidem a que us animeu a fer més preguntes. Al final n'estem preguntant entre l'Isaac i jo. I així que us convido a preguntes del món del residu, n'hi poden haver-hi moltes. Evidentment, us preocupa molt el tema de, normalment, molta preocupació que teniu en el sector del transport és i si ens paren els Mossos d'Esquadra? Què passa? És una pregunta que m'han fet moltes vegades. Penseu que l'autoritat en residus és l'Agència de Residus de Catalunya. Us pararan els Mossos i, evidentment, si el transport està convenientment lligat, convenientment envasat, que no veuen cap defecte amb el transport dels residus, que això ja podríem fer mesures cautelars i això és immobilitzar el vehicle perquè és perillós. Això és una altra cosa. Però si el vehicle està transportant residus, us paren els Mossos d'Esquadra o l'autoritat de trànsit i us demanen la documentació. I clar, diu, no és que la documentació és telemàtica. Els Mossos tenen dues opcions. O consultar-la, o preguntar-nos a nosaltres si realment és així, poden fer-ho, o tenen accés. I si no el tenen, poden omplir un acte. Un acte no és una multa, un acte és una descripció del que ells veuen. Evidentment, dintre d'aquest acte, vosaltres com a transportistes el que podeu indicar, evidentment, quan us fan un acte, l'autoritat sempre podeu manifestar el que considereu i l'autoritat ho té que recollir en l'acte. Ens podeu dir, no, escolti, és que el tràmit d'aquesta gestió de residus és telemàtic. On signeu l'acte, molt bé, cap problema. Això, els Mossos d'Esquadra,
Quan arriben a la seva central, poden fer les investigacions que consideren oportunes, poden accedir al sistema documental de residus, poden comprovar-ho o poden tramitar aquesta denúncia a l'Agència de Residus de Catalunya. Quan això arribi a l'Agència de Residus de Catalunya, el que farem és comprovar si aquesta gestió de residus s'ha fet realment, s'ha tancat telemàticament. Evidentment, si s'ha tancat telemàticament i tot és correcte, això no s'iniciarà cap expedient sancionador de cap tipus, no és una acció correcta. Ja no tingueu por, si us paren els Mossos o us para l'autoritat de transport i us demana una documentació i no la teniu perquè és telemàtica, no passa res. Evidentment, vosaltres tindreu el vostre telèfon mòbil, tindreu la vostra tablet, tindreu el que considereu i els hi podreu ensenyar en aquell moment. També és una altra opció. Però si per lo que sigui us poseu nerviosos i el mòbil se us apaga, us quedeu sense... Jo què sé, poden passar mil coses, no us poseu nerviosos. Facin l'acte, no hi ha cap problema, ells tenen l'obligació de fer-ho, registrar el que considerin i, evidentment, vosaltres també podeu esmentar el que considerem de considerar l'acte. I després això ho analitzarem, que som l'autoritat, ho analitzarem aquí i veurem si és un cas o no és un cas de sanció. Evidentment, si tot s'ha fet correctament, no sé per què. Doncs no us preocupeu per coses d'aquest estil. No sé, no se m'ocorreixen més preguntes. Bé, estic pensant en preguntes que ens heu fet i que d'alguna manera sempre us han inquietat dintre del sector del transport. No? Jo crec que hem tractat molts temes, hem tractat moltes inquietuds i crec que en general, si teniu algun dubte que pugui ser, crec que s'ha resolt aquí, en aquesta webinar. Si us heu quedat amb alguna pregunta perquè no us heu atrevit o no heu pogut tècnicament a fer-la per impossibilitats tècniques, doncs sempre teniu el recurs de fer-la a través de la bústia de contacte del web de l'Agència de Residus de Catalunya. Ens us identifiqueu, feu la pregunta i intentarem resoldre-la amb la més brevetat possible. Estem a la vostra disposició sempre i, evidentment, ens podeu aportar suggerències, etc. Vull dir, sabeu que dintre del mateix canal de la bústia ens podeu fer suggeriments d'idees que podeu tenir o de com millorar els sistemes. També ens hem reunit amb molts sectors per atendre totes les vostres queixes respecte a la documentació de residus de traçabilitat telemàtica. Hem intentat aplicar totes les millores que hem pogut, però a vegades hi ha millores que no s'han implementat perquè no s'han considerat que s'havien d'implementar. Perquè són coses que s'han de fer així, perquè més marge no es pot donar. Jo crec que el sistema funciona bé, que a vegades s'ha de reconèixer que a vegades és una mica tediós el seu funcionament. Sí que s'estan projectant millores per utilitzar algun tipus d'APP perquè sigui molt més fàcil el trànsit dels fulls de seguiment, els fulls de seguiment itinerant. Això s'està estudiant, s'està desenvolupant i penseu que tot això anirà a bon port durant els propers anys. També heu de pensar que tot el sistema de traçabilitat de residus és molt important i us ho dic així, perquè no és perquè ho digui jo, és perquè ho diu la norma, el sistema judicial i les normes protegeixen el medi ambient i, per tant, les primeres proves que s'han fet en sistemes de seguiment tipus criptomonedes, amb la mateixa tecnologia que es fan servir en les criptomonedes, s'està fent en els fulls de seguiment de residus. Per què? Perquè la bona gestió d'aquests documents té una transcendència mediambiental molt important. Que no us ho podeu creure, una mala gestió de residus pot donar a un greuge ambiental molt elevat. I, per tant, el control sobre els residus és un control que la pròpia normativa es vetlla molt perquè això sigui així. Llavors, no us estranyi que el control documental a vegades sigui una mica tediós i és tediós per aquest fet, perquè hi ha una protecció molt elevada sobre el medi ambient i això fa que aquests tipus de documents hagin de tenir un control molt exhaustiu. I això genera, evidentment, unes càrregues de feina importants. Unes càrregues de feina importants que a vegades són tedioses i a vegades són molestes i no agraden moltes vegades al sector. Però penseu que darrere de tot això hi ha un vector ambiental molt important que si no es fa així es pot ressentir àmpliament. Hi ha l'administració, que si té l'encàrrec, l'Agència de Residus, de vetllar perquè això es faci correctament, el que ho farà és amb la màxima diligència. Evidentment, buscarem les maneres perquè sigui el més fàcil i utilitzable possible i estem treballant constantment en això,
però penseu que aquesta càrrega de treball ha d'existir perquè aquests documents tenen una rellevància molt important de cara a que es garanteixi aquesta protecció mediambiental, no? Tant el sistema judicial com tots els sistemes que hi ha opten per la màxima protecció del medi ambient i això es nota en aquest tipus de controls que es fan. Per tant, no us estranyi que a vegades no siguem prou receptius als suggeriments que ens doneu, a que allarguem més els períodes de signatura, etc, perquè, evidentment, darrere de tot això hi ha unes exigències molt importants des del punt de vista jurídic que s'han de fer permetre vetllar que tot es faci de manera correcta. Per això, a vegades, entenem les vostres queixes, però a vegades no hi podem fer més perquè darrere de tot això hi ha el medi ambient. I el medi ambient està en un estat molt crític, com sabeu, i s'ha de protegir molt i cada vegada més. I això anirà creixent, no? Per tant, el que intentem fer és que aquestes maneres de control siguin més fàcils per tots els operaris, per totes les figures que esteu d'alguna manera formant part d'aquest sistema documental. I dit això, veiem que no ens entren més preguntes. Haurem de tallar aquí, haurem de deixar aquí la webinar. Us agraeixo tant a l'Isaac que ha fet la presentació i ha estat aquests 3 dies amb nosaltres fent els webinars, com tots vosaltres com a assistents, pel contingut de les preguntes, per la paciència que heu tingut. A vegades hem tingut alguna errada tècnica, però crec que els companys que estan al darrere ho han solucionat molt bé. Us agraïm molt la vostra participació i esperem que aquestes webinars hagin estat profitoses per tots vosaltres i que realment aquestes preguntes que han anat sorgint durant aquests anys hagin quedat d'alguna manera respostes i que pugueu fer la gestió dels residus d'una manera més fàcil, entenedora i també amb la seguretat que el que esteu fent ho feu correctament. I sabeu que si passa qualsevol cosa, algun imprevist, coses fora del normal, sempre aviseu al 112. Coses tan absurdes com he anat a prendre un cafè i m'han robat el camió i estava transportant residus. Truqueu al 112. Se m'ha volcat un líquid, truqueu al 112. He volcat 112. És a dir, qualsevol accident de carretera que origini, inclús de matèries perilloses que es caiguin a la carretera o en un camp, el que cau es converteix en un residu. Evidentment que s'ha de gestionar com a tal. Truqueu al 112. És a dir, aquestes casuístiques perilloses que us podeu trobar en algun moment de la vida, esperem que no us ho trobeu mai, però us podeu trobar, sempre heu de tenir la tranquil·litat de que hi ha un servei, que és el 112, que us pot donar una mica de cobertura. Si vosaltres teniu mitjans propis, evidentment, els heu d'utilitzar per arranjar totes les situacions, hi haurà un control de l'administració al darrere, però si no els teniu, l'administració també ha de vetllar perquè aquest dany que es pugui crear es repari el més ràpidament possible. I, evidentment, hi ha les companyies d'assegurances al darrere i tota una sèrie d'infraestructures que permetran que qualsevol casuística d'aquest estil es pugui reparar el més ràpidament possible. Us agraïm, com us he dit, a la presència de l'Isaac i a tots vosaltres i donem per tancada aquesta webinar.